Fins al 30 d'octubre es poden fer les inscripcions a l'Aula Municipal de Teatre per a Adults de Lloret de Mar. El curs d'enguany s'allargarà de l'11 de novembre al 21 de maig i les classes seran un cop a la setmana. Es crearan 2 grups, d'entre 10 i 15 places, on es treballaran tècniques teatrals com l'ús de la veu i la improvisació. La darrera part del curs se centrarà en la preparació d'un espectacle que es representarà en una festa final, juntament amb les obres de les aules de teatre infantils i juvenils. L'objectiu final sempre és poder-les ensenyar a l'escenari, que és el que ens agrada a tots els actors, no? A part de treballar durant tot un any aquestes coses que al principi poden semblar més avorrides i així, però a poc vas construint fins que ja t'has d'enfrontar amb l'objectiu final, que és el gran públic, i a veure quina és la resposta que t'adona. L'Aula Municipal de Teatre per a Adults val 122 euros, tot i que es poden obtenir descomptes mitjançant el carnet jove i el de jubilat. Les inscripcions es realitzen a l'Oficina d'Informació Ciutadana a la planta baixa de l'Ajuntament.